Sant Llorenç del Cardassà ha celebrat aquest cap de setmana la seva segona edició de la Fira del Bolet. Coes ben llargues, com la de la paradeta que tenc aquí just darrere meu, estan fent coa per aconseguir un dels plats estrella de la fira d'avui, l'arròs amb bolets, com aquest que tenc aquí a la mà. Vam proposar fer un mercat gastronòmic del bolet, intentar fer una fira temàtica, un poc diferent, on la gastronomia tingués un part molt important i on la gent vengués a disfrutar d'un diumenge amb activitats molt diferents. Show cooking, food trucks, això, una gastronomia total envoltant el món del bolet. És una icona, s'esclata sang, que mor marca molt una època, i sobre un mor marca que la gent el vol menjar cada any, no? És a dir, no desapareix del nostre paladar, de les nostres ganes de degustar aquest producte tan temporal. Per tant, jo crec que s'esclata sang, en concret, i el bolet en general és una cosa que és molt apreciada per mallorquins. Han duit els cultivats, una mica de mostra del cultivat que tenim, i llavors les silvestres, doncs, el que hem pogut. Però insisteixo que ha estat un any molt, molt magre. Les temperatures d'aquestes zones on se fan els bolets, fins ara, encara ara, suposo que ho haurà refrescat, però fins ara eren massa altes. I ha sortit molt poc bolet i de molt mala qualitat, amb molt de gust. Carinyo a tots com a nets al lot, si m'entens. Ara, passar gust, et sap, o sol de reig, quan n'hi ha. Però sol de reig és molt capritxós. Surt quan vol i se'n va aviat, a més. Avui duim un frit de porc negre, però dins una gordita. I què és una gordita? Una gordita és com una tortilla mexicana, però és més gruixada. S'ha apropat moltíssima gent aquí a Sant Llorenç del Cardassà, per tant, ha estat tot un èxit. Nosaltres avui el que hem duit, com sempre, seguint la nostra línia de filosofia de la nostra cuina, hem fet un dimsum de botifarra catalana amb esclatassanys, que ha donat un toc d'anguila fumada i una emulsió de curri groc, tailandès. Així que si vols, te muntes plat un moment i ja tenim el dimsum, que els acoba amb el vapor, aquí tenim una salsa de bolets i esclavassanys. Aquí el que hem fet és una emulsió de curri groc tailandès, acabem amb un toc cruixent d'una ceba frita ben cruixent i després sempre un toc verd. Tenim un poc de berros. Això és la nostra tapeta d'avui. Bueno, hemos traído un poquito de fusión, hemos traído un solomillo de cerdo sobre una cama de verduras y setas. Y luego hemos hecho unas patatas rellenas de pollo al curry con setas shiitake y unos rollitos de primavera también con setas. Aquí hemos traído, como siempre, cuando vamos a una fira o algo, siempre llevamos alguna línea de hot dogs. Hemos hecho el Sant Llorenç con setas, escolta, ve, con setas, han portado. Luego, croquetas artesanas, que lo he dicho bien, croquetas, ¿no? Y hemos tenido variado, porque además tenemos amigos que traen muchos tipos de comida y queríamos también, hay muchos niños, y nosotros somos així, hem d'estar la gent de mi edat, o els nens i els majors. Hem hagut d'agafar idees de plats per cuinar, perquè nosaltres som cercadors de bolets, i sempre intentem innovar un poc, perquè estic cansada de sempre menjar el mateix. Jo, el museu m'ha agradat molt, perquè expliquen un poc els bolets que se poden menjar, que són tòtics, que està molt bé. M'agrada molt la cuina, m'agrada cuinar, i hem hagut a veure això, i he tastat tots els petits. I què és el que estàs menjant, també, en compte? Un arròs de bolets, com un risotto, i és molt bo. Fes la volta, te pella la pitjadeta, comprar dues coses de bolets i passar un poc de gust de matí. Ja està. Per mi seria barrar el meu gos, m'apareix el meu bolet. M'ha fet menjera. Tot el que hi havia quan venia aquí a menjar, tot me feia menjera. Tot pareixia molt bo. I ha estat una festa que jo no m'esperava, i estava tan ambient.